agrair a en Joan la generositat de convocar-me en aquesta taula, participar en aquesta xerrada, i evidentment en aquests dos mestres, en Felip i en Gabriel també, que tinguis com a honor el fet d'estar segura aquí amb ells a conversar un tema que ells dominen, amb el qual jo m'he aproximat, com ja ha dit en Joan, a través de la meva dedicació a la literatura. M'hi he dedicat no tant per marcar una mica contrastos, ni com a creadora, ni com a investigadora, ni com a recopiladora, que sí seria el cas d'aquests tres artistes que m'acompanyen, sinó des del punt de vista de la divulgació, és el tema que a mi m'ha interessat, trobar el llenguatge, trobar el registre i trobar els canals per donar a conèixer la literatura des d'una perspectiva, des d'una lectura profunda. Per tant, així m'ho present com a directora d'una fundació que fa, que és la Fundació Casa Museu Llorenç Villalonga, Parcs i Art i Blai Bonat, és una fundació que gestiona tres museus literaris de Mallorca i que aspira a escampar la literatura i donar-la a conèixer. Ja us he dit, no, crec que no m'he cabalat per aquest prestigi, per tant m'he volgut enrevoltar d'altres valors i per tant m'he acompanyat de les imatges de les obres d'en Joan, que evidentment són sempre una bona companyia. Per tant, a mesura que vagi xerrant amb la gent d'aquesta projecció, on aniran sortint algunes de les obres d'en Joan. El meu punt de partida per la presentació d'avui és aquesta cita de Virginia Woolf, una de les escriptores més interessants, més essencials, més definitives en l'evolució de la narrativa en el segle XX a nivell universal. És una de les narradores que va permetre la evolució de nous mètodes, de noves aproximacions en discursos interiors. I d'ella ens ha quedat amb aquesta cita, que és Language is wine upon the lips, el llenguatge és com es diu a damunt dels llavis. Precisament és una cita que hem volgut maridar amb una escultura d'en Joan i amb un dels vins de la Déu de Nisarem en una col·lecció de punts de llibres que ara en estats posteriors a xerrada el trobareu. Una d'aquestes accions divulgatives de la Fundació és fer elements, recursos que vos puguin escampar i altres entrats. I en aquesta col·lecció, en aquesta gama de recursos, hi ha aquesta col·lecció de punts de llibres. Vam triar aquesta cita perquè és una cita que ens inspira una lectura molt profunda i en el mateix temps molt sintètica del que seria el llenguatge. Una mica vaig a allò que deien tant en Felip com en Gabriel, que primer de tot va ser el llenguatge abans d'arribar a ser el clima i una mica d'això va aquesta xerrada. Virginia Woolf diu que el llenguatge és com es vi de moltes llamis. S'aigua, mos no dreix, però es vi, mos desferma, molta sensibilitat, molta imaginació. I en aquest sentit, de la mateixa manera que ho fas vi, el llenguatge és capaç de crear moltíssimes sensacions. Les sensacions no les tenim i just les comunicam a través del llenguatge, sinó que el llenguatge també ens construeix sensacions. També hem de dir, el llenguatge ens incita, ens excita, ens suavitza, ens empenya, ens embriaga i multiplica les nostres capacitats comunicatives, en excés de vegades les impedeix, això ja ho sabem. El llenguatge dona ares a la nostra fisicitat, a la nostra biologia, a la nostra còrpora. Eròtica és la paraula, és escrita d'aquesta xerrada. Perquè la paraula no just identifica i defineix, no només comunica, sinó que més enllà la paraula és performativa, crea sensacions, genera experiències. Language is wine upon the lips. I des dels llavis, el vi dels plaers que deim, que invocam, s'escampa coll enrere per refrescar el clatell, arrissar els cabells de les cines i enrevessinar la pell i el pèl i la pell, regalimant entre els pits i anegar la lleixa, desfilar per l'entrecús i revoltant els membres i anegar a prou de les cames i regar els turmells, les pomes dels dits, les pessigolles dels peus. Els passeig que construeix la paraula es fan un miracle, es fan bo. L'erotisme, i aquí ve la meva definició, que cadascú se vagi quedant en la part de veritat que vagi trobant, evidentment és una lectura molt personal, com totes. L'erotisme és dir allò que la carn ens conta amb pessigolles, amb urgències, amb tibentors o amb desfici. Dèiem la queixalada que faríem en l'altre cos o en el propi i en dir-la ja sentint la carn estreta, la sang que vessa i l'ànsia saciada. Ara deixeu-me fer la volta en el lema d'aquesta xerrada que mos ocupa avui. Eròtica és la paraula,
però ara vull posar èmfasi en que la paraula és eròtica, perquè eròtica és la paraula exacta que d'alguna manera ens pot ajudar a definir, ja no just tot el tema de com se notir massa tallades a literatura, sinó perquè estem aquí, entorn a l'exposició de Joan Barnassa. Si m'ho permeteu, m'ho permetré, Joan, m'has dit que te diràs qualque floreta i de continuar amb qualcuna, definir una mica l'erotisme que ja veig en sobre d'en Joan Barnassa. Jo diria que sobre d'en Joan és exhaustivament eròtica perquè ho és la seva mirada sobre el món. I això no es refereix en el tema que hi tracta, sinó especialment en el tractament que li dona, en el traç, la textura, la morfologia dels personatges que l'habiten, les atmosferes creades, l'organicitat de les matèries, per damunt de tot, el nus en què es presenten els homes i les dones de les seves obres és un nus primigeni i esplençador i d'erotisme. Aquests homes i aquestes dones són eròtics perquè així ho és la mirada de l'artista quan els adona vida. Així és, o sigui, ho veig, tant en solitari com quan es presenten en relació. Les figures solitàries que es pentinen o que vermen o que senzillament m'adoquen, se saben contemplades, de vegades, com aquestes, molt miren de fit a fit per fer-nos inconscients. En parella, se troba en una abraçada que flutua en una gama d'encontres eròtics variats entre la follia violenta i el planteig animal d'una banda i d'altra, la tendresa més exquisida, el silenci motòric que batega dins els llets. I d'aquest erotisme, de la pintura, de la mirada de l'artista, anirem a un altre erotisme, els dels artistes anònims que habiten el cançoner popular. Us deia abans que la meva aportació seria més com a representant d'uns projectes de divulgació que duim a terme des de la Fundació Casa Museu i que ens permeten connectar sempre amb la paraula, tant la paraula oral, els dialectes patrimoni oral, com la paraula escrita en literatura. Dins de la Fundació hem impulsat dos projectes que jo crec que són ressenyables en aquest sentit. El primer d'ells és un projecte que ens satisfà molt, no perquè sigui un projecte que està ja complet, sinó perquè és un projecte a través del qual creiem que la Fundació pot fer i farà en endavant realitat de la tasca divulgativa. I és el cançoner 2.0. És un projecte que no sé si coneixereu, fa dos anys que ja està online a la xarxa, i és un projecte que neix de la idea de voler continuar la tasca del pare Rafael Ginar, segurament tots ho coneixeu, però faré una síntesi molt ràpida dels personatges, home que va néixer a Sant Joan, que va dedicar la seva vida com a frare franciscà, va estar pràcticament tota la vida vivint a Artà, i que des de ben petit va manifestar una quimera, una dèria per conèixer la paraula, valorant sobretot la paraula que hi havia conegut, que era la paraula més propera a la terra, la paraula dels pagesos, del poble de Sant Joan, de Sant Torn, on hi s'havia criat. A través d'aquí, a través de les contarelles, les rondalles que explicava sa mare, del contacte que tenia, poble, va anar agafant un amor per aquesta paraula oral i això el va dur durant pràcticament tota la vida a recopilar aquest patrimoni oral. Doncs bé, aquest patrimoni avui ha arribat als nostres dies a través d'una edició fabulosa que va fer el pare Rafael Ginart, juntament amb Francesc de Borja Moll, són els quatre tons de cançoner popular de Mallorca, i aquests quatre tons, que estan molt ben ordenats, tenint en compte que són 20.000 unitats de gloses que no sabem ni com, però el pare Rafael Ginart i Francesc de Borja Moll van agafar probablement enviant o oferir, podran apuntar alguna cosa, però allò que ens ha arribat és un llegat de fitxes manuscrites que estan en paperets així de menuts i bueno, jo, sempre que parlant d'això, de com se va estructurar aquest cançoner, jo m'imagino aquell dels homes al voltant de fitxes que cal descol·locar d'aquesta mà en aquell moment que aquesta va passar. Els quatre doncs estan estructurats temàticament, però van valorar de la Fundació que se podia fer alguna cosa amb les eines tecnològiques que tenim avui en dia per fer més accessible aquest llegat i, sobretot, poder-lo conèixer d'una manera més pràctica. I d'aquí va néixer el cançoner 2.0. És una base de dades que aprofita la tecnologia que se poden trucar totes aquestes 20.000 gloses del cançoner popular de Mallorca recopilades per Rafael Ginart i les anem etiquetant per tal de poder-les anar consultant, fer cerques. Una cerca que ara mateix podríem fer si volguessin, seria una cerca per avui d'aquí, per paraula clau, per paraula directa de sexe. Si volessin sexe, volien totes les gloses que en les cançons de popular de Mallorca apareix aquest tema. No he posat el resultat de la cerca, però vos puc avançar que és ben escàs, perquè evidentment les gloses que recopila el Parc Ginart
de la manera que t'agradi fer que ho fos molt bé. El cançoner està disponible, si vos fa il·lusió que escali aquesta adreça de correu electrònic. Abans d'entrar en matèria de quines gloses poden encaixar dins d'aquest tema que ens ocupa avui, que és l'erotisme, dir-vos que recupereu una cita que és de Bart Ginar i que forma part d'un petit paraula que hi va escriure el Sartre Popular. M'agrada particularment aquesta definició que hi fa de lo que és el cançoner. Diu, el cançoner és la història viva dels nostres pobles sota tots els aspectes. És poesia, no acadèmica, llepada, puntuosa i pentinada, sinó ruta i plena de brava sang. És un inestroncable dipòsit de lèxic substanciós. És el poema de Mallorca, on tot i és fora el paisatge, perquè el poble fins aquí encara no l'ha descobert. En aquell moment no l'havia descobert. En aquest tot inclusiu que és el cançoner, per descomptat, hi ha l'erotisme, la sensualitat, la sexualitat, tot sovint ben explícita, matèries que formen part de l'essència humana i del seu catàleg d'interessos i obsessions. De tot això quan n'hem parlat ben àmpliament tant en Felip com en Maria. Però a mi el que m'agradaria és destacar com se fa present aquest erotisme en un cançoner, per dir-ho en termes contemporanis, políticament correcte, com és el Bart Ginar, perquè com us hem de fer la idea, que el cançoner que va recopilar per a Bart Ginar és el cançoner que té un parell de condicionants. Les primeres, qui recopilava, que era el pare Paginar, el pare Franciscà, que evidentment podeu imaginar una certa autocensura en els processos de recollida i llavors de publicació. La censura que també hi va recorrer a informar, això ho explica ell mateix, no? Com moltíssimes vegades quan ell feia la recollida li costava que els informants li transmetessin gloses perquè directament o consideraven que jo no havia de dir abans d'un frare. I més enllà d'això, la pròpia censura de moment. Però malgrat tot, jo diria que el cançoner popular de Mallorca està ple d'erotisme. Tant que en el procés d'alimentar aquest cançoner esponjero, a mesura que nosaltres anem introduint gloses, nosaltres anem etiquetant aquestes gloses. Una de les nostres il·lusions és que puguem trobar aquestes gloses per temàtiques, podem cercar bé una glosa que xerri de l'estiu i que un concepte tan vaga com el l'estiu, que realment no s'aformula temàticament i no forma part de les categories en què pots titular el Parc Ginar, podria aparèixer. Doncs bé, tenim una obra de categories, dins d'aquesta obra de categories de les etiquetes tenim erotisme i sexe. N'hi ha dues, erotisme explícit i erotisme velat. Hi ha molt poques gloses que quan les etiquetem no ens atureu a pensar i sí, els hi trobem un erotisme velat que ara no es poden etiquetar. Per tant, llavors, la cerca per erotisme velat és una cerca que dona uns resultats ben abundants. Algunes mostres d'aquest erotisme velat. De vegades, estan tan velats que depèn de la mirada dels qui lletges. Al fi de la mitjanit, hora que cau més serena, si t'encontrar-me terrena, diria que el sol sortit. Vaig a la interpretació de cada qual. Si aquesta calentor, si aquesta llum, és la del sol, posa una altra. Aquesta de vista, que els propers d'en Gabriel m'han fet moltes gràcies, amb instància. Estava que m'abrasava per l'amor d'un jovenet. Quan més bevia, més cert. S'aigua no s'assiava. Com s'expressa aquest erotisme? Ho deia més abans, a través d'eufemismes, a través de maneres de representar allò que no volen dir amb el seu propi nom. Com s'expressa aquest desig? Aquesta m'agrada molt, és una sèrie que he seleccionat. Saps que voldria tornar? Les calces que dus posades, tan sols per ser tocades, de ta preciosa mà. Se queda curt amb l'expressió d'aquest desig. Evidentment, podem imaginar que el desig va una mica més enllà que el toqui en sa mà. No voldria ser noguer per fer ombra a lo teu cos. Voldria tornar més gros per més ombra de fer. Evidentment, és un eufemisme d'allò més pàl·lic. Jo voldria ser el patró de la teva barca un dia i altra cosa no faria més que remenar-se amb un. Aquesta m'agrada, que és gastronòmica. Jo voldria ser pa amb oli, si no, sucre esponjat, sols per a ser remolcat per les teves mans, Geroni. I aquesta, que poses per la fons. Jo voldria, no sé què. Jo voldria dar-te ple de dia i nit, Catalina. Molt bé. Més enllà d'aquestes expressions dels desig, hi ha les expressions d'aquest erotisme quotidià que s'expressa a través d'eufemismes que diuen els òrgans sexuals, que diuen les posicions o que diuen les pràctiques, amb altres paraules. Un terreny especialment fecund és les de les herbes, les flors i els jardins. No em toquis els moradors, no em toquis el faveguer, no m'avenguis pus per
darrere, vine per davant. O aquest, hermosa cara de sol, o flor de passionera, dava un plató faveguera de dins d'aquest costat. A Son Serra de Marina se fa un bon fenó i marí, aquell que venia amb el que cercava estar en Catalina. Fruits i fruites. La figa és una de les fruites més abundantes que el cançoner. No és perquè sigui un cançoner gastronòmic, sinó perquè és un cançoner que té moltíssim de carotil valorat. I és jura i perjura que Fabri no l'ha tocada. Quina està més engrossada que una figa flor de vida. Oh, no t'enamors de, no t'enamors de vida, i de barganta d'estar, que és com figa de corral que amb un pan, amb un pan. O sa poma, jo dut sa poma menjada a una ala d'escapell. I no hi ha hagut cap ocell, guardarà un passarell, que no l'hagi estupallada. Els ocells són una altra representació de sexe, especialment de sexe masculí, i els instruments musicals crec que també faré referència a Gabriel. Una poma, dues pomes, tres pomes fan un remei. Quan ve la matinada, la poma cerca s'ocell. O jo tenc un puput pintat, tancat dins una bossa, en veure la tota rossa, tatac, ja li ha guanyat. La flauta, un temps eren tan amics i ara te'n vas amb una altra. Quan es ve, tenen la flauta, que s'ha remenat els dits. I bueno, d'aquest erotisme passat per filtres i per codis de la parla popular passava un altre erotisme, l'erotisme elaborat pels escriptors. En Joan vos anticipava una mica la presentació d'aquest projecte, vol dir no és Mallorca Literària, és un projecte que la Fundació està llançant ara precisament durant aquests mesos, és un projecte que se centra en recollir la literatura que fa referència a Mallorca i donar-la a conèixer com un valor, creient que a través de la literatura és especialment interessant aproximar-nos a la literatura per poder conèixer, entre d'altres coses, la nostra cultura, el nostre passat, la nostra història i el nostre territori que es converteix en paisatge a través de la mirada dels altres. En aquest paisatge hi ha una part que podria ser el paisatge dels plaers, que són aquelles escriptures a través de les quals s'expressa l'erotisme. Bé, el projecte està disponible en aquesta adreça, walkingonwalls.com, o anar, per dir-ho així, com set rutes guiades al paradís, si ho pot resistir, per afegir el Gert Ullestein, que va dir una vegada que Mallorca era un paradís si ho podies resistir, si ho podies suportar. Aquestes, us he aquí ficat el nom de les rutes perquè veieu una mica de què tracta, és una proposta que se basa en una senyalització física pel territori, hi ha unes fites que s'estan col·locant a cada indret i després hi ha un seguit de recursos per anar fent aquests recorreguts per aquestes xarxes, escoltant els textos que van escriure diferents autors en una gama que va des de Jules Verne, des de Sergi Duc, passant per George Sand i Frederic Chopin, fins evidentment als meus autors. De fet, hi ha tota una ruta, que és la ruta 7, que és aquesta ruta que va pel centre de Silla, que l'envolu de dedicar-nos per memorar. Per tant, és una ruta que està explorada a Mallorca, és una Mallorca molt pròpia en aquesta ruta, perquè és una ruta tota feta a partir de textos de Pulmonari. Doncs bé, en aquest catàleg de textos que us volguin amb vos, hi trobem textos com els de l'escriptora Anaïs Nin, una escriptora francesa, de vinculacions, crec que sa mare era cubana, ella va viure als Estats Units, i se va dedicar durant els anys 40, ell va estar als anys 40, l'any 1940 precisament a una casa d'allà, en va passar uns mesos, i fruit d'aquesta estada va escriure diversos textos. Durant la dècada dels 40 va publicar dues col·leccions de relats eròtics, que precisament ara fa poc una editorial mallorquina, el Gari Editor, ha fet la traducció en el català d'una d'aquestes col·leccions, se titula Els Senyors, i molt la recomano molt de veres perquè mos connecta amb un erotisme, amb una figura i amb un sentiment jo crec que molt diferenciat, que a més mos hem de posar en la pell d'una escriptora en els anys 40 que per primera vegada debutaven en un mitjà com un diari publicant relats eròtics. Eren relats que escrivia per encàrrec, amb un dòlar a la pàgina, per tant, tot això són condicionants. Doncs bé, un d'aquests relats, publicat en el llibre de l'Etat de Venus, és un relat que explica una experiència iniciàtica d'una sèrie d'un pescador, la Maria, que era una durada que hi havia d'EA, i que, com s'ha reproduït en aquesta petita cita, tots els dies baixava la cara,
on la mà penetrava en una petita badia rodona, de tanta transparència que no podia cap posar ben endins, fins al fons, i veure-hi bancs de corall i insòlites plantes aquàtiques. Jo en aquest passatge hi vaig expressar ja, en avançada, aquesta experiència eròtica que vendrà a continuació. Un d'aquests dies que vas a la cara de venir sense els bous de dos banyistes que estan allà a primera hora des de matí. I veu que són dos estrangers que estan quedant despullats i no comencen a cridar perquè l'han vist a una botiga de dia. No? I a partir d'aquí he arrelat aquesta experiència d'aquesta camposada despullada a la cara de dia. Per tant, ho deixaré aquí per convidar-vos a cercar la lectura. Miquel Àngel Riera, ja ho hem esmentat tant en Gabriel com en Felip, jo crec que és un dels grans poetes amorosos que ha fet aquesta terra, amb una sensibilitat especialíssima que arriba a cotes de finura, que arriba a cotes d'explicitud, d'una banda i de l'altra, molt generoses. Et diré que t'estimo en el cinc de la taula, quan els àngels condormen en les ales plegades, per podiacres del parc. Pensaré que t'estim en estar-nos besant, a cot sense, certíssims, dins l'elegable silent, en punt, en micarada, aquí deixant un món que ignorància existeix. Miquel Àngel Riera el tenim en el Volquinou Gos fitat a dos punts, un és a Manacor, un text que precisament és de poemes en ai, i per altra banda està fitat en aquesta imatge que correspon a l'església de Manacor, i és on està fitat aquest text de poemes en ai, i després està a la torre de xerrar amb els balcons de Porto Cristo, amb un text d'una de les seves novel·les que es deia Flaubert. I finalment un altre dels grans poetes de l'amor, de la carn i de la terra també, que és Damià Huguet, un poeta campaner, activista, promotor cultural, que va dedicar bona part de la seva poesia a explorar diferents llenguatges durant els anys 70. Va fer una sèrie de poemes que se diuen Traus Vedats, que jo crec que és un títol preciós que ja ens col·loca molt bé. Aquest llibre Traus Vedats després se va completar en el Cant dels Pantanís, que és una edició especial que va fer il·lustrada per en Miquel Brunat amb unes escenes eròtiques. Tatxà, no li del cel, ni cel que sois, on ragi a ple la carn, tasta per vius. I per acabar la meva intervenció, que crec que m'he allargat, us demano disculpes si la cosa s'ha fet gens feixuga, us deixaré en dos petits poemes d'en Damià, maridats amb escenes de Joan. De Jodeon som escala paret, cercant el viu de la bleda en el grup, qui més embarassat que no ve a por, que cos no ve, que foc de ser no tem. Aquest altre. La llengua i el pannet sap massa molt, el call li agrada el pan, fonoll dels ulls. Crec que d'alguna manera estic a través d'aquesta poesia, anomenada poesia culta, com connectant d'una manera molt estreta amb aquesta poesia dels cosmos. I acabo amb aquest, dels teus fedats. Perquè m'agrada moltíssim el darrer vers, també no el vull deixar de record. Tan sols l'emblanquinat vol que t'ho faig, mostrant el fort que el guix, tapant el fum. Potejant fort, vols, tot cercant de l'escaig, un poc de ble que enlluegui la llum. Sempre quan ve el goig, deixant-me un rà.